Hola, bona nit, amics i amigues. Avui, a l'Anem Tard, intentaré tirar a la públic quan no marqui el guió. El Litus farà bromes de merda, el Massana parlarà de futbol, el Busta dirà molts tacos i el Martí ficarà en jardins. Benvinguts al programa de ràdio que es repeteix cada dimecres. Avui no espereu res de nou, serà un programa normal, amb les seccions de sempre i sense sorpreses. Si us agrada la monotonia, com a qualsevol habitant d'un indret occidental desenvolupat o pseudodesenvolupat com el nostre, quedeu-vos. Aquí comença l'Anem Tard. Bona nit i benvinguts a l'Anem Tard, programa número 48. Sembla Busta, que... no et creixis. Que Què passa? Que ara ja em toca a mi. Sí? Sí que ja no és dia de la ràdio ni res. És que a mi em va agradar, m'ho vaig És passar que bé. no, estem asseguts així ja, vull dir... Ja, però és que m'ho vaig passar bastant bé, Torno al meu rol de merda? Sí, Vale, sí, perquè mira, vaig parlar molt poc la setmana passada. Fins la segona hora no parles. Vale, pues res, gràcies. Molt bé. Bona nit, com deia el Busta, i benvinguts a l'Anem Tard, programa número 48. Sembla que tornem a la normalitat, com dèiem, els membres d'aquest programa. El Jordi Sala ja ha deixat les xarxes, per sort. El Litus al control tècnic, també per sort. El Busta ja em deixa presentar a mi, o, bueno, no em deixa, com a mínim l'he obligat. I l'Àlex Massana segueix sense mòbil, això sí. És l'única cosa que es manté, Això es la manté. pitjor, però sí. Aquest riure nerviós ha estat molt guai. Tinc la queixa preparada ja. Perfecte. Estic a punt de cagar. Però això que estava la setmana passada, ja... No, és que té com reminiscències. Ah, va, perfecte. No fem spoilers. Tot va molt bé. Aquesta setmana hem vist que potser es peten la immersió lingüística, que ja no hi ha diners per les pensions d'ara, imagineu-vos les nostres, quan haguem de cobrar nosaltres la pensió, que també l'ha anomenat Bigotes, que ja no porta bigoti, per cert, ha tornat a relacionar M. Rajoy amb el cas Gürtel, i també que han condemnat un cantant a presó per una lletra d'una cançó. I no, la condemnada no és Marta Sánchez per la nova lletra de l'himne d'Espanya, i dic nova perquè abans tothom sabia que la lletra de l'himne d'Espanya era lo. Correcte. Lo. Sí. Es tracta d'un raper mallorquí que han condemnat, el Valtònic, que està condemnat a 3 anys i 6 mesos de presó per fer una cançó contra la Casa Reial. Per això... Bueno, sí, en fi... No sé si fa especialment gràcia. Això és un programa d'humor i nosaltres no som massa ningú per dir res. Això sí, la frase feta final va en honor a Valtònic, que és el títol de la cançó per la qual l'han condemnat, és real, i una rima amb la qual, des d'aquí, com a mínim jo personalment, m'hi sumo. Diu així. Los Borbones son unos ladrones.